en Paula. Paula es... Es la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúe siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informativo. Debat a Gandia sobre el corredor mediterrani. Monterrey alerta per la falta de mesures per a prevenir un possible incendi. Gandia vol formar part del corredor mediterrani, tot i que el ferrocarril no pot travessar tots els municipis. La primera de les conferències de la 41a edició de la Universitat d'Estiu de Gandia ha abordat la inclusió de Gandia en el projecte ferroviari transeuropeu. Representants empresarials, sindicats, també universitaris, la sala de l'Urbalab s'ha omplit de persones que amb atenció han escoltat quin és el possible full de ruta perquè la ciutat es connecte amb Europa en matèria de mobilitat. La ciutat no està directament connectada al corredor, però sí anem a demanar ser infraestructura auxiliar del corredor, perquè tenim algunes potencialitats que són un avantatge per a la ciutat. El port pot ser una infraestructura auxiliar del corredor mediterrani. Sense CB60 no hi ha connexió al nucli interior de carreteres i al corredor mediterrani, i sobretot a l'autopista i, d'altra banda, al ferrocarril. És evident que la duplicació de la via és essencial per a connectar-nos amb el corredor mediterrani i amb els trens de llarga distància que van estar en la Fonteta de Sant Lluís. El port de Gandia, la CB60, la doble via fèrria Cullera-Gandia, són tres punts claus per a encaminar la ciutat cap al corredor mediterrani. És per això que la primera autoritat municipal ha manifestat la seva intenció per sol·licitar que es convertisquen en infraestructures auxiliars del projecte transeuropeu. Ara tenim una assignatura pendent, que és com connectar Gandia, com connectar la Safor i com connectar les comarques centrals al corredor mediterrani. En això, des de luego, la voluntat i l'ajuda de l'oficina del corredor mediterrani del govern d'Espanya està assegurada. El director general d'Habitatge en la Comunitat Valenciana, Ernesto Fernández, s'ha reunit esta matí a Gandia amb promotors locals per a donar-los a conèixer les possibilitats que té el Plan Vive, que contempla el desenvolupament de 10.000 habitatges en les tres províncies durant esta legislatura. Fernández ha explicat que per a beneficiar-se d'aquest ambiciós pla a nivell municipal cal que s'adherisca prèviament l'Ajuntament de Gandia, cosa que de moment, assegura, no s'ha produït. El responsable autonòmic ha reconegut que les actuacions urbanístiques en diversos solars del districte de Santana, on es preveu construir habitatge públic de caràcter social, està pendent avui dia d'un simple tràmit administratiu del Col·legi d'Arquitectes i una vegada s'aprove podrà tirar endavant la licitació dels projectes. Calcula Fernández que cap al mes d'octubre d'enguany podrà ser ja una realitat l'inici del procés. Va a depender fundamentalmente, en primer lugar, de que el ayuntamiento se adhiera al mismo, que a día de hoy no está adherido. Por parte del Colegio Territorial de Arquitectos de la Comunidad Valenciana se emita el correspondiente visado para la calificación provisional. En cuanto ese visado se tenga, se mandará el proyecto a la Oficina de Supervisión de Proyectos y seguidamente, en cuanto esté el visto bueno de esa oficina, se sacará el correspondiente pliego de licitación. Prevemos que para el mes de septiembre, octubre, podamos, o noviembre, podamos empezar ya con la licitación de esas obras. Veïns de l'urbanització de Monterrey, de Real de Gandia, han denunciat l'abandó per part de les autoritats enfront del risc d'incendi motivat per les altes temperatures. Indiquen els propietaris que es tracta d'una zona envoltada de vegetació, en gran part de terreny sense supervisió, i que compta amb greus problemes relacionats amb el sanejament bàsic, la infraestructura i la seguretat. Thais Minuti, representant veïnal de Monterrey, ha explicat que a tota aquesta problemàtica se suma el mal funcionament de les instal·lacions hídriques, perquè no compten amb la correcta pressió per a poder apagar de manera immediata un incendi. Una situació que, pel que sembla, també afecta a l'urbanització de Monterreal i que els veïns estudien fins i tot elevar els xusgats.
Ya intentamos hablar con el ayuntamiento y pasan de nosotros. Si después de esta entrevista no nos hacen caso, nosotros vamos a tomar medidas legales, ¿sabes? Porque es una irresponsabilidad muy grande. Nosotros no estamos hablando de animales, estamos hablando de personas. Aquí vive casi 80 familias y tampoco no es solamente Monterrey que está abandonado por el ayuntamiento. Monterreal también está. Des del veïnat reclama a més una solució davant la preocupació de residents per la falta d'eixides en cas de produir-se un incendi, ja que ara mateix la urbanització només compta amb una entrada i una eixida. I si es produïra un incendi, just així, quedaria totalment inutilitzada. Frutas Amador patrocina els esports. Hola a todos, soy Juanmi Molina y estoy muy contento de poder anunciar mi fichaje por el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Tengo muchas ganas de empezar ya este nuevo proyecto y conocer a todos mis compañeros y al equipo, y sobre todo a la gran afición de Gandia, que ya me tocó tenerla en contra hace unos meses en la fase de ascenso. Nos vemos pronto y recuerda, juguem per tu. Juan Miguel Molina Martínez es el tercer fichaje del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia per a la próxima temporada. Un jugador natural d'Almeria amb una amplia experiència en la Lliga EVA. Juan Mí ha disputat les últimes 5 temporades en esta categoria amb equips com el Ecoculture, Club Bàsquet Almeria i el Jaén Paraíso Interior, on va disputar l'última fase d'ascens a la Le Plata disputada a Gandia. El jugador es va formar a les categories inferiors de l'equip Toyo Bàsquet Adaba i del club esportiu La Juaida. Així a Gandia el van poder veure en l'última fase d'ascens a la Le Plata jugant amb el Jaén Paraíso Interior. És un aler de 23 anys, mesura 1,95 i sobretot destaca per la seva capacitat anotadora. Frutas Amador patrocina els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.